Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Amb la mosca al nas. Mirau quin jardí tan exuberant. Ses flors, ses baies, el sol. És primavera? T'agrada molt la primavera, oi, Jambo? Sí. I m'agrada molt olorar ses flors, perquè quan n'inspires olor m'inspira coixeres. M'he inspirat i he compost una cançó nova. Se dirà Visca la primavera i la tocarem avui mateix. Visca la primavera! I visca en Jambo! Duduà, el violí. Dubidu, el fagot. I Jasmine, tu, els plats. Plats? D'acord. Però, i la partitura? Aquesta és la teva. Yes! Jambo, hi deu haver un error. En aquesta partitura hi ha una sola nota. Sí, però se nota que sona en el final, en el clímax. Quan sona aquesta sona més fort. Però els altres toquen més que jo. La teva nota és molt important, Jasmine. Per això la te comano a tu. Ara bé, has d'esperar el teu moment. Estimats i estimades, vos present la meva nova creació. Visca la primavera! I visca l'avorriment. És que saps què, Tachan? Toco l'última nota. Crec que faré una becaina. Desperta'm quan estiguem arribant al final. Mosca empipadora. Prou, aturau! Per les barbes d'en Tchaikovsky. Jasmine, què fas? M'està atacant una mosca. No exageris, les mosques no ataquen. Torna al teu lloc i espera el teu moment. Les mosques no ataquen, però empipen molt. Tu ho has vist, oi, Tachan? Ai. Conxeres, Jasmine, ja t'he dit que has d'esperar el teu moment. Vinga, tothom en el seu lloc. Però és que la mosca... La mosca en el nas és el que comença a tenir jo. Tothom en el seu lloc. Quin rotllo! Primer em toquen els plats, després la mosca. Estic començant a agafar mania a la primavera. Quina ràbia! Aquest bitxo torna a tocar els nassos. Però no puc fer res perquè en Jambo diu: has d'esperar, esteu un moment. Esclar! He d'esperar el meu moment. Gràcies, Tachan. He d'esperar el meu moment. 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 He
per al meu moment! Fantàstic! Ho has fet genial! Ara pots esperar el teu moment. I tu has après a no molestar la Jasmine? Saps que has d'esperar el moment precís amb tota la paciència i en arriba a estar decidit amb tota la presència, la perla al mig, la cirereta del pastís. Saps que has d'esperar a ser dalt del cim i alçant les mans en l'aire fer que la veu es transformi en crit. Ali més alt encara, punts a les is, accents d'altura, un salt i ets part de la crescuda. Meu?